El director de l'Institut Manel Raspall demana parlar amb en Bernardo Sosa, però no per donar males notícies, sinó tot el contrari. Li ofereixen una gran oportunitat, fer una estada a Suècia per estudiar. És un intercanvi de cultures, aprendre coses d'un país, també aportar-los a ells el que els hi pugui aportar. I també la manera d'ensenyar suposo que potser és una mica diferent i aprendre-la per si en algun futur és útil per a algú. A Suècia crearà una nova vida com a estudiant durant 3 mesos. Allà practicarà el seu anglès i també el suec que hagi après durant l'estiu. I és que durant aquest temps mirarà d'aprendre el màxim d'aquest nou idioma. Durant 3 mesos estudiarà el primer de batxillerat tecnològic, però amb una metodologia i unes dinàmiques de classe molt diferents. És això el que motiva el futur estudiant d'aeronàutica, conèixer noves maneres de fer i una nova cultura. Tot i el respecte que crea entrar en una nova família, la de l'Aileen, en Bernardo està molt tranquil, està convençut que es trobarà amb bona gent que l'acollirà. També ell farà el seu esforç per adaptar-se, fins i tot en una de les seves manies gastronòmiques, el peix. Suposo que si una noia que en principi és responsable i tot, la família també ho serà. I no tinc per què tenir por, faré el que tinc que haig de fer i ja està. Bernardo està molt motivat amb el projecte i és conscient de que viurà una gran experiència. Diu, a més, que quan torni segur que li agradarà el peix.